sí que l'he feta bona. Ara no trobo per enlloc. On redimonis l'he ficat? No trobo. No trobo per aquí, no trobo per allà. Ai, em sembla que soc tan distreta com aquell del conte d'Eugeni Rodari, el Joanet, el distret, el coneixeu? Em sembla que jo tampoc no trobo per enlloc, però... encara l'he ficat. Ai, mare meva. És aquest? Ai, sort que l'has trobat! Sí, és el Joanet! Ai, que bé! Sort que l'hem trobat. Ara sí que us puc explicar el conte. Ai, mireu, doncs és que avui us volia explicar un d'aquests contes per telèfon, del Geni Rodari. I és el de la passejada d'un distret. Suposo que per això hem de quedar distret jo també una mica. El voleu sentir? Sí? Doncs mireu, parla d'aquest nen, que es deia Joanet, i que era molt distret. I un dia li va dir a la seva mare: Mare, vull sortir a passejar. Ai, fill meu, vols dir que és bona idea? Sí, mare, vull sortir a passejar. D'acord, però vés amb molt de compte, que ets una mica distret, tu. No perdis res, sisplau. Sí, mare, vale. I el Joanet se'n va anar. I al principi estava molt content perquè ho feia molt bé. Feia 3 passes, parava i comprovava que hi fos tot. Ah, sí, no he perdut el cap, no. Ah, sí, tinc les... Sí que hi és, sí. Les orelles, sí. El braç i una mà al final, sí. Està bé. Un braç i una altra mà, són 2. Molt bé. A veure, tinc una cama, l'altra cama i els 2 peus. Ho estic fent molt bé. I seguia caminant i al cap de 3 passes tornava a comprovar que hi fos tot. Cap, nas, orelles, braços, cames... Ai, soc tot! Ho estic fent molt bé, la mare segur que estarà molt contenta de mi. I es va posar tan content, que saltant, què li va passar? Mireu, que va perdre una mà. Es va quedar sense mà. Però creieu que se'n va adonar? No, era molt distret, no se'n va adonar pas. Un senyor que passava, es va creuar amb ell, el va veure sense mà i el va renyar. Però fill meu, on te vas sense mà? Ves en compte que parles al cap. Home, busca-la. I el Joanet va començar a buscar per tot arreu a veure si trobava la mà i què va trobar? Una moneda! La posaré a la meva guardiola i així potser algun dia em podré comprar aquells cromos de la col·lecció de no sé què. Una fulla amb una marieta! Mentre mirava aquella fulla de la marieta va veure també una llauna i va mirar a veure si era plena o buida. Em sembla que és buida, em sembla que no sé. I va passar un gos. I el Joanet, que li agradaven molt els gossos, el va voler agafar. Va començar a córrer, i quan ja girava la cantonada, què li va passar al Joanet? Va perdre el braç. I una bona dona que passava per allà el cridava: Joanet, que t'ha caigut el braç! Ves en compte! Però el Joanet ja havia marxat, havia girat a la cantonada i no l'havia sentit. I tampoc se n'havia adonat que havia perdut la mà i el braç. Era un desastre. Aquella bona dona va agafar el braç i el va portar a casa de la seva mare. Va trucar a la porta. Que això és del teu fill. Ai, sí, és el braç del meu fill. Ai, em sap greu. Què li passa a tota canalla? A la canalla li passa això sempre, sí, això sí, però sobretot al meu fill. Ai, què em faré d'aquest braç? I el meu fill es perdrà tot. I amb això, que al cap de res, van tornar a trucar a la porta. I era un bon home que havia passejat pel carrer i s'havia trobat una altra cosa. Digui'm. Li porto la mà del seu fill. La mà del Joanet. Ai, que despistat, no m'arribarà sencer. Ai, disculpi'm, senyor. No passa res, això li passa a tota la colla. A tota la colla, tota la canalla són ben distrets, però el meu fill el que més. I al cap d'una estona van tornar a trucar a la porta. I va arribar la peixatera. Digui'm. Un braç i una mà del seu fill. Ai, va sense mans pel món i sense braços, quin desastre. El meu fill. Disculpi, peixatera, no era la meva intenció haver-la de molestar, Tot li passa a la canalla. Això li passa a tota la canalla, sí, però el meu fill el que més... Ai, Déu meu, i al cap de res, truca una altra persona a la porta. Ui, qui hi ha? El carter. Ai, què em porta, que té cartes? Li porto les orelles del seu fill. Això no són cartes.
sense fill! Què et passa? Em quedaré sense fill! Bueno, disculpi'm, carter, disculpi'm, no tornarà a passar més. No passa res, això li passa a tota la colla. Li passa a tota la canalla. Ah, I així, una persona rere l'altra picaven a la porta i li portaven trossos del seu fill. Qui hi ha? Oh, la pastissera li havia portat una cama. Ai, disculpi'm. li passen a la seva A la canalla li passa això. I després va trucar encara una altra persona, al forner, i va dir... Li porto el nas del seu fill. El nas. Ai, Joanet, què en farem de tu? Sense nas pel món. I així, tot de bona gent que s'havia trobat trossos del Joanet, li van anar portant a la mare. Amb això que arriba el Joanet content. Ja som aquí, mare, ja som aquí! Ai, Joanet, que no t'has vist! Sort que no has perdut el cap, perquè et falten els braços, fill meu. Et falta aquest braç, que no te n'havies adonat. I et falta la mà, carinyo. Però mare, ho has vist, que no he perdut l'altra cama. Sí, l'altra cama la mantens. Mira, però que et falta aquesta. Però mare, mira que ho he fet bé. No he perdut el cap, No, el cap no, però poc t'ha faltat, fill meu. I mentre la mare el va anar recomposant tot, el Joanet estava la mar de content perquè no havia perdut el cap. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja se fos. Voleu veure els que m'han ajudat avui en aquest conte? Sí? És que he tingut la col·laboració de 2 minicuentistes. Si voleu, els podeu fer un bon bravo al Pau i a l'Ona. Esperem que el conte del Gianni Rodari us hagi agradat molt.